hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. El Club Nàutic Amposta va celebrar la 17a Festa del Rem al Passeig del Riu, en una jornada força especial en la que es van realitzar diferents activitats. El Club del Montsià comptarà enguany amb més de 100 remers de totes les categories. David Morales, director tècnic i entrenador de l'entitat ampostina, explica els reptes de la temporada. Bueno, els reptes de la temporada sempre són una mica els mateixos, no? Participar a totes les competicions nacionals i autonòmiques del calendari, intentar estar a la lluita sempre entre els millors clubs d'Espanya i Catalunya, vale? I sempre tindre la màxima representació a regates internacionals. Que enguany és l'any classificatori de l'Olimpiada i bueno, que esperem tornar a tindre representació ampostina per als Jocs Olímpics de París. Durant la festa també es van inaugurar dues embarcacions que ha comprat l'Ajuntament d'Amposta per valor de 30.000 euros. El dia també va servir per reconèixer els remers que van ser internacionals la passada campanya dintre de la categoria sènior absoluta i en juvenils, i perquè celebressin regates entre els remers del mateix club.